Aula de Salut és un projecte adreçat a les persones cuidadores i neix del treball conjunt entre els professionals de l'àmbit de la salut i de l'àmbit social de Sant Sadurní d'Anoia. En el despatx, a consulta i en les visites a domicili que realitzem, comencem a detectar necessitats i a escoltar demandes dels propis cuidadors, i és quan decidim donar resposta a aquestes demandes. La finalitat bàsica del projecte és poder facilitar recursos formals i informals, solucions creatives i, sobretot, potenciar i evidenciar les capacitats pròpies dels cuidadors que els permeten viure la funció o la tasca de cuidar el millor possible. El projecte es dissenya a través dels recursos propis del territori amb diferents professionals en funció de les diferents sessions que tenim. S'estructura en dos mòduls: un primer mòdul d'atenció psicològica i emocional, on intervé un psicòleg, i un segon mòdul de monogràfics més oberts i participació oberta, on s'expliquen aspectes sanitaris, de cures, d'atenció, de nutrició, de recursos socials i aspectes legals. Bueno, doncs jo m'ha marcat aquest grup un abans i un després. Jo abans, per exemple, em sentia molt malament quan no estava a la feina, perquè havia d'estar totes les hores possibles amb la meva mare, i m'han ensenyat a cuidar-me jo per poder cuidar millor la meva mare. Quan vaig allà, doncs estic més al 100%, no? El tema físio, doncs, ha anat molt bé, perquè t'ensenyen a fer els canvis posturals, coses que tu pensaves que no podien ser, doncs t'ensenyen altres tipus de tècniques, i la veritat és que ha anat molt, molt bé, també. El tema de relaxació, doncs, també ha estat estupendament. Això ho poso en pràctica a casa. Intento relaxar-me amb les coses que m'han dit, i la veritat, molt bé. En general, ho recomano 100% tot. Gràcies a que s'ha pogut avaluar el programa tant qualitativament com quantitativament, el que ens ha permès és constatar que ha disminuït la demanda i també que les persones cuidades es puguin mantenir en el seu entorn social i familiar.